Doncs anem començant. Comencem, no, Lorena? Bona tarda a tothom. Bona tarda. Doncs bé, tornem a ser aquí. Jo soc la Lorena, tècnica de l'OAR. Els que sou repetidors de les anteriors sessions ja em coneixeu. I bé, sobretot avui us vull dir més coses que les que us dic normalment. Espero dir-les breument i no deixar-me res. Sobretot, primera cosa, l'última sessió que fem dins del cicle de l'OAR des de casa la fem conjuntament amb Espai Avinyó i en un format una mica diferent, d'acord? Que Espai Avinyó ja ha realitzat una activitat prèvia realitzant una activitat que consistia en 4 converses prèvies que es van realitzar en streaming, o sigui, en directe, uns dies enrere, d'acord, sobre 4 persones que parlaven sobre el ramadà, d'acord? Llavors, doncs, hem volgut lligar la nostra última activitat també que volíem fer sobre el ramadà, que és una de les festivitats que ha tingut, que s'ha fet ara justament recentment aquest diumenge, va acabar, doncs lligar-la amb aquesta activitat de l'Espai Avinyó i llavors farem un format diferent en el qual mantenim la xerrada de l'Ariadna, d'acord, sobre l'islam i després de la seva xerrada tindrem un debat entre aquestes 4 persones sobre el que és el ramadà, què significa, què es celebra, com s'ha viscut enguany amb el confinament, crisi sanitària i dir-vos que llavors, al ser aquest format un pèl diferent, en format debat i de més, potser s'allargarà una micatona, d'acord? Llavors, dit això, ja us he dit que la fem conjuntament amb Esport, que el format serà diferent, sobretot presentar-vos a l'Ariadna, que serà la persona que farà la xerrada. Ella és llicenciada en Història, d'acord, i doctora en Antropologia Social per la UB, d'acord? Ella és tècnica de l'OAR, i és professora a la UOC, a la Universitat Oberta de Catalunya. Llavors, a part d'això, ha realitzat treballs d'investigació, d'acord, sobre l'islam a Catalunya, i és també coautora d'un llibre sobre l'islam que es diu Diàspores i rituals al cicle festiu dels musulmans a Catalunya. Ja la deixo totalment presentada. A part de l'Ariadna, que ens farà la xerrada prèvia, tenim les 4 persones que participaran en el debat. Jo només us anomeno els noms. L'Ariadna, després de la seva xerrada, us les presentarà una mica millor. Wassim Abutalis, Ahmed Nasser El Alawi, la Cristina Vilaplana i en Hussein Labràs, d'acord? Aquestes seran les 4 persones que després faran aquesta conversa a 4 a la segona part de l'activitat. Important dir-vos, com sempre, tanquem càmeres i micros, són moltes persones, per no interrompre les persones que estan realitzant la xerrada. Què més? Totes les preguntes que tingueu les realitzem a través del xat després de l'activitat en si, per dir-ho d'alguna manera, i jo aniré llegint les preguntes a les persones que han format part de l'activitat perquè les puguin respondre, d'acord? Tant a l'Ariadna com als altres 4 participants. Què més dir-vos? Que en la segona part veureu que hi haurà 4 persones en pantalla. Aquestes 4 persones són les que estan realitzant el debat. Sisplau, demanem que no hi hagi ningú més en pantalla o amb el micro obert, per no entorpir. I jo crec que ara per ara no em deixo res. Jo m'acomiado i us veuré al final de l'activitat en el torn de preguntes. D'acord? Us deixo ara amb l'Ariadna.
Perfecte, moltíssimes gràcies, Lorena. Doncs molt bona tarda a totes i a tots. Bé, la Lorena ja m'ha presentat molt extensament, així que comencem doncs, aquesta introducció al que és l'islam, molt breu, ja com els que m'heu sentit ja més d'una vegada en aquestes sessions en directe, doncs sempre diem el mateix, no? Intentem fer aquesta introducció molt breu al que és una tradició religiosa, en aquest cas l'islam. Això sempre és molt difícil, sempre ens deixarem moltes coses, sempre serà una introducció doncs, que serà molt incompleta, per tant jo convido a les persones que són musulmanes que estan aquí doncs, que al final puguin matitzar, completar alguna cosa que jo hagi dit, però intentaré doncs, per la gent que pugui no tenir massa coneixement del que és l'islam, dir 4 coses molt bàsiques per tal de poder doncs, seguir el que és l'activitat sobre l'islam i també sobre l'islam a Barcelona i la celebració del Ramadà. No? Per això us mencionava la Lorena doncs, aquest llibre que és el fruit d'una recerca de la que ja us parlaré. Presento, la Lorena em confirmarà que veieu bé la presentació. Si no és així, sisplau, Lorena, avisa'm. Doncs, per tant, tot bé, perfecte. Començarem doncs, amb aquesta introducció al que és la religió musulmana. Començant doncs, pel naixement, diguem-ne, de l'islam, en el context doncs, de la península aràbiga. El mapa que veieu aquí és un mapa on apareix doncs, el que era l'Aràbia preislàmica, diguem-ne, en el moment de l'aparició de la religió musulmana, estem en el segle VII, per tant, exacte, a la zona de la península aràbiga. Una zona en aquell moment doncs, dividida en tribus, no? Que són el que veieu aquí, Quraysh, etc. Envoltada doncs, d'alguns grans imperis, no? El que seria doncs, l'imperi bizantí, un imperi cristià, l'imperi la Pèrsia sassànida, en aquest cas doncs, una religió monoteista, que és el zoroastrisme. També veieu aquí el regne d'Aksum, un regne cristià, en el que avui és Etiòpia. Això us ho explico perquè és interessant tenir una mínima noció doncs, de què és aquest context en el que apareixerà doncs, la religió islàmica. En una Aràbia preislàmica on hi ha una religió local, que és una religió politeista, influïda també per això per aquests grans monoteismes, no? El judaïsme, el cristianisme, el zoroastrisme, i que apareixerà doncs, amb la figura de Muhammad, normalment catalanitzat com Mahoma, però el nom àrab doncs, és Muhammad, que neix doncs, cap a l'any 570 a la ciutat de la Meca. La Meca, que aleshores, la veieu aquí, era ja doncs, un centre de peregrinació cap al temple de la Kaaba, que en aquell moment era un temple, diguem-ne, politeista, no? Amb diversos del que diran els musulmans ídols. Bé, en qualsevol cas, Muhammad, en fi, no m'entretindré massa en explicar la seva vida, però bé, té uns 40 anys quan a l'any 610 es diu doncs, que va tenir les primeres revelacions de l'àngel Gabriel. Quan parlem de l'àngel Gabriel, doncs Jibril en l'islam es refereix al mateix àngel Gabriel que veiem doncs, en la Bíblia cristiana o jueva, que doncs, li fa saber que és escollit com el darrer dels profetes i doncs, que li recitarà aquest missatge de Déu que ell ha de memoritzar, ha de preservar i ha de difondre doncs, a partir d'aleshores. Aquesta primera revelació es produirà durant el mes de Ramadà i d'aquí també té a veure doncs, la importància d'aquest mes de Ramadà. Tot i així, aquesta revelació doncs, continuarà, ens diu la tradició, durant 23 anys. Bé, Muhammad transmetrà aquest missatge de l'Alcorà, un missatge innovador en aquell moment doncs, entre diverses tribus enfrontades, no? Perquè proclamava doncs, la unitat de la humanitat més enllà d'aquests clans tribals. Proclamava doncs, l'existència d'un únic Déu, no? Allah en àrab vol dir Déu, i l'islam doncs, s'anirà forjant com a comunitat. Vaig molt ràpid. Per l'oposició de la tribu de Quraysh, diguem-ne, dels poders del moment, doncs, aquesta comunitat, Muhammad i els seus seguidors, han de fugir a la ciutat de Yatrib, després Medina, i això serà el 622, el que es coneix com la Hègira. Aquesta fugida a Medina marca l'inici del calendari islàmic. A partir d'aleshores es comencen a comptar els anys, diguem-ne, en el calendari musulmà.
I inicia també, si l'època anterior havia estat, diguem-ne, una època de pau, en què els musulmans tenien prohibit exercir violència, iniciarà un moment, diguem-ne, que aquesta comunitat serà atacada i posteriorment hi haurà una sèrie de conflictes bèl·lics. Una vegada difunt, quan mor el profeta, els seus 4 successors són els anomenats califes ben guiats, això que veieu aquí el primer califat, no? Aquests 4 califes que són Abu Bakr, Omar, Usman i Ali. I al voltant de la successió d'Ali, en aquest lideratge, diguem-ne, de la comunitat musulmana, hi haurà un conflicte al voltant d'aquesta successió. Ali és cosí i és gendre de Muhammad perquè està casat amb una de les seves filles. Bé, en qualsevol cas, hi haurà un conflicte entorn de la successió d'Ali, que és el que marcarà la separació entre sunnites i xiïtes, que és una de les grans separacions de l'islam. Ja hi tornarem. Després d'aquest primer califat venen 2 dinasties que dominaran el món islàmic, els omeies i els abbàssides, i en el segle XIII marca, diguem-ne, el fi de la dinastia abbàssida, marca, diguem-ne, l'inici del desmembrament polític del món islàmic. L'islam se seguirà per això expandint pel món, i en el mapa que veieu aquí veieu com els països musulmans van molt més enllà del món àrab, no? Encara trobem molta gent que confon àrab amb musulmà. Perdoneu, musulmà o musulmana és com anomenem una persona que professa l'islam, no? En general, islàmic ho reservem per parlar de la cultura islàmica, l'art islàmic, no? En català, quan parlem d'una persona que professa l'islam, diem una persona musulmà o musulmana. Doncs la majoria de musulmans i musulmanes no són àrabs lingüísticament, no tenen l'àrab com la seva llengua materna, sinó que veieu aquí com molt bona part d'aquesta població la trobem a l'Àfrica subsahariana o molt bona part també en el sud-est asiàtic, com per exemple Malàsia, Indonèsia. Això, l'islam s'anirà expandint pel nord d'Àfrica, per la península Ibèrica, ja sabeu que arribarà l'any 711, pel que havia estat l'imperi persa, Afganistan, fins a l'oest de Xina i ja un segle una mica més tard cap a l'Àfrica subsahariana i cap al sud-est asiàtic. Es calcula que hi ha en el món uns 1.600 milions de musulmans, aquestes són les estimacions. Alguna vegada ja, els que heu seguit aquestes sessions, us hem parlat d'aquest estudi de Pew Research Center, que és un centre de recerca dels Estats Units, que en aquest sentit és bastant fiable aquestes dades, tot i que és molt difícil, sempre ho diem també, calcular quantes persones segueixen una religió. En fi, ells fan aquesta estimació que a 2010 hi havia uns 1.600 milions de musulmans al món i l'any 2014 van fer aquesta estimació que calculaven que en el 2020 hi hauria uns 2.200 milions de musulmans. En qualsevol cas, una religió que està creixent en el món, actualment segona religió mundial en nombre de seguidors després del cristianisme. I a Catalunya es calcula, tornem a dir que és molt difícil, però es calcula que hi ha unes 600.000 persones musulmanes a l'actualitat. Bé, el llibre sagrat de l'islam és l'Alcorà. L'Alcorà és, com dèiem, paraula revelada per Déu a Muhammad, que és el profeta o missatger. Digue'm. S'ha interromput i no es veu la presentació. Vale. Una cosa ha passat, perquè la tornis a posar. Tornem. A veure... Jo sempre he de tenir algun problema amb la presentació, si no, això ja és un clàssic. Vale, ara què tal, Lorena? No, ara et veig a tu. Ara em veus a mi, vale. Si no hi ha problemes tècnics, no és l'art des de casa. A veure, ja hi som. Vale, ara la veieu, però veieu tot el menú, veritat? Sí, ara presenta com abans i ja està, es veurà perfecte. Vinga. Veieu bé? Tot ok. Fantàstic, gràcies Lorena per avisar. Doncs això, text fonamental, l'Alcorà, Muhammad és el transmissor, no és l'autor. A vegades, el Marc, això fem broma, que existeixen encara llibres que trobem, doncs això, que el Corà, autor Mahoma, no. Doncs l'Alcorà és paraula revelada per Déu. I a més d'això, l'Alcorà té una sonoritat especial, que per les persones musulmanes té un gran valor, l'Alcorà en el seu text original, i sovint
recita, no es llegeix com a tal. Bé, aquí teniu una de les traduccions, potser una de les millors traduccions que teniu que podeu llegir si teniu curiositat. Després de l'Alcorà seguirien en importància el que se'n diu la sunna, que són, diguem-ne, els dits i fets del profeta, els consells, els actes, que són, diguem-ne, un exemple per a les persones musulmanes i font també de comprensió de l'Alcorà, bàsicament continguda en el que se'n diuen els hadits, diguem-ne, un reculls de dits i fets del profeta, però no només. I us he posat també aquest concepte d'ijtihad, i disculpeu-me si no el pronuncio correctament, que és el que se'n diu l'esforç per interpretar els textos. Per als musulmans és important mantenir una reflexió permanent sobre la interpretació d'aquests textos i la seva, diguem-ne, adaptació, diguem-ne, i aplicació a la realitat. Per què insistim en això? Doncs perquè en l'islam no hi ha una única interpretació dels textos, no és com, en fi, quan vam parlar del catolicisme, per exemple, dèiem l'Església Catòlica és qui té l'autoritat per interpretar els textos sagrats. En aquest cas, no hi ha una única interpretació dels textos, sí que hi pot haver discussió sobre si només han de ser els savis, qui pot interpretar o qui interpreta correctament l'Alcorà, però en qualsevol cas això també contribueix, no hi ha una església, aquesta diversitat de maneres de llegir, d'entendre, de practicar l'islam. Bé, l'islam, per tant, forma part del que són les tres grans religions monoteistes, vindria, diguem-ne, a tancar, segons els musulmans, aquest cicle, per dir-ho així, que s'inicia amb Abraham. És, per tant, una religió monoteista. En l'islam la idea de tauhid és molt important, la idea de la unitat i la unicitat de Déu. Déu és un i és únic. Quan els musulmans es refereixen a Allah, es refereixen, ja ho hem dit abans, al mateix Déu, diguem-ne, que apareix en els textos revelats del judaïsme o del cristianisme, i s'entén que Muhammad és el segell dels profetes, és a dir, és l'últim. A partir de Muhammad ja no n'hi haurà cap altre més. Dins de l'islam, dèiem, hi ha moltes divisions. La més important probablement és la que separa l'islam sunní de l'islam xií. Una divisió que es va produir, dèiem, a l'inici, poc després de la revelació. Actualment es calcula que més o menys un 80% de la població musulmana és sunnita i un 20% és xiïta. Sobretot veieu bàsicament a l'Iran, però per exemple també tenim una comunitat xiïta aquí a Barcelona. Encara més, no entro, les diferències doctrinals hi són, però hi ha també el paper dels líders religiosos, dels savis, en fi. Però bàsicament és una diferència de tipus també polític, la que separa l'islam sunní de l'islam xií. Després tenim també el corrent ibadí, que és un corrent més minoritari. I dins del sunnisme trobem el que en diem les escoles jurídiques, que bàsicament són aquestes quatre, la Hanafi, la Maliki, Shafi, Hanbali. Al nord d'Àfrica, per exemple, i Àfrica de l'Oest, predomina l'escola Maliki. Si dèiem que els textos s'han d'interpretar, dins d'aquestes interpretacions hi ha, per entendre'ns, diverses escoles, i en diem escoles jurídiques, ja hi tornarem, perquè en l'islam, diguem-ne que no hi ha una separació entre els assumptes religiosos i els assumptes mundans, per dir-ho així, sinó que l'islam aspira, diguem-ne, a regular tot el que és la vida dels creients i, per tant, en fi, a partir dels textos s'interpreta què és allò que està permès, està prohibit, etc. Dins de la manera d'interpretar l'Alcorà, també hi trobem algunes diferències importants, que marquen també diferents maneres d'entendre l'islam. D'una banda, trobem el que us voldria destacar, bàsicament, el que se'n diu el sufisme. El sufisme és, per dir-ho així, el vessant més espiritual, més místic, si en voleu dir així, de l'islam, que aspira a aquest apropament a Déu, que entén que l'Alcorà té una interpretació literal, però té una interpretació també més espiritual o més profunda i que generalment
tots aquests coneixements i pràctiques també per arribar a un apropament a Déu es fan a través de l'aprenentatge entre un deixeble i el seu mestre, no? Sheikh i el deixeble murid, i és organitzat en el que se'n diuen tariques. Tarica vol dir via o camí, alguna vegada mal traduït com a cofradies, o a vegades s'haurà sentit a parlar de les cofradies, potser a l'Àfrica subsahariana, cofradies o germandats, però el camí correcte, perdó, la paraula correcta segurament seria aquesta via o camí, una via, diguem-ne, d'apropament a Déu. Sufisme no és marginal en l'islam, sinó que és una manera, diguem-ne, de practicar l'islam que ha existit ha estat extesa d'arreu del món islàmic. I d'altra banda tenim el que diríem els corrents més literalistes, que potser són els que veiem més, estem més acostumats a veure, no? Són més visibles avui en dia. Destacar el wahhabisme, que neix amb Muhammad ibn al-Wahhab al segle XVIII a l'Aràbia Saudita, que és el corrent majoritari a l'Aràbia Saudita i que segurament per la influència econòmica política que té avui en dia l'Aràbia Saudita té influència en el món islàmic i és molt visible, però és un corrent, diguem-ne, d'interpretació dins de l'islam i també els corrents més de caràcter salafista que aniran en contra de certes pràctiques sufís que consideraran idolàtriques i també, en fi, aniran en contra del que ells anomenaran innovacions. En fi, la qüestió és, quan diem literalista, vol dir una interpretació més literal al peu de la lletra per entendre'ns de l'Alcorà. Simplement no vull entrar a entretenir-me més en això, perquè no sé ja com vaig de temps, però simplement per donar aquesta idea de la gran diversitat que hi ha dins de l'islam i que a vegades persones que potser no coneixen tant l'islam no es veu, no? Val. Parlàvem del dret, no? Dèiem en l'islam el dret emana dels textos sagrats, no? Emana de l'Alcorà, emana de la Sunna, i on no arriben, per dir-ho així, l'Alcorà i la Sunna, es recorre al que se'n diu l'analogia, la deducció analògica, no? Comparar una situació actual, podríem dir una situació que aparegui en els textos sagrats, i també la idea de consens per categoritzar, diguem-ne, els actes com a obligatoris, recomanats, permesos o prohibits. Ser musulmà es manifesta, per tant, per l'obediència a una sèrie de lleis, a una sèrie de ritus, per una sèrie de pràctiques, com són el testimoni de fe, l'oració, que després en parlarem, el dejuni, també en parlarem, el dejuni de Ramadà, l'almoina, la zakat, l'obligació de donar un 2,5% dels salvis, diguem-ne, de cadascú, i, si és possible, la peregrinació una vegada a la vida. Però també dins, és a dir, això són els actes, però també hi ha l'altre apartat que és la fe, no? Quins són, diguem-ne, l'equivalent, que podríem dir, el credo musulmà, els articles de fe per entendre'ns més importants. Doncs, evidentment, creure en Déu, no? Déu com aquest únic Déu i Muhammad com el seu missatger o profeta, doncs els àngels, els llibres revelats, no només l'Alcorà, els profetes, el destí, la idea que tot és voluntat d'Al·là i la idea de judici final, que hi haurà un moment, un judici en què Déu jutjarà les persones i, per tant, hi ha una creença en la vida després de la mort. No m'extenc més en això. Dins d'aquests pilars de l'islam, d'aquestes pràctiques, trobem l'oració. Hi ha una oració obligatòria que s'ha de fer 5 vegades al dia. Hi ha altres oracions que es poden fer en altres ocasions, però aquesta, aquest cicle que veieu aquí és el cicle solar, diguem-ne, que marca els moments del dia en què s'ha de fer aquesta oració. Si veieu aquí el moment de sortir el sol, aquesta seria la primera, doncs aquí tenim el migdia, després la de Duhur, després a la tarda, després de pondre's el sol i ja una vegada a la nit. I el divendres, la pregària, diguem-ne, més important de tota la setmana és la que es fa el divendres al migdia, aquesta pregària del divendres, que s'entén que s'ha de prioritzar de fer-la en comunitat i
també aquell dia es fa un sermó que s'anomena Hutba. Bé, en fi, segurament, si teniu curiositat, abans de la pregària s'ha de fer una ablució, una neteja ritual, en fi, si teniu curiositat per saber com és, després ho podeu preguntar. Jo ja passo a parlar una miqueta del calendari, perquè el calendari té a veure amb la qüestió de les festivitats. El calendari islàmic és un calendari lunar, és un calendari de mesos lunars, per tant, de mesos de 28-29 dies, i això vol dir que és un calendari més curt, per entendre'ns, l'any és més curt que en el calendari solar que nosaltres utilitzem, i això fa que les festivitats canviïn de data, segons el nostre calendari gregorià, diguem, el nostre calendari oficial. Si alguna vegada us pregunteu per què el Ramadà no cau sempre en el mateix dia, no? Doncs és perquè segueix aquest calendari lunar, i això fa que els dies canviïn. Les principals festivitats dins de l'islam són l'Eid al-Fitr, la festa del final de Ramadà, l'Eid al-Adha, la festa del sacrifici, o del Kabir, en fi, també coneguda popularment, diguem-ne, com la festa del xai. Segurament potser heu sentit a parlar més d'aquesta, que no seria del tot correcta, però aquesta manera d'anomenar-lo. I després hi ha les commemoracions en què poden no estar d'acord, diguem-ne, tots els musulmans, com pugui ser l'Aixura o la commemoració de la mort de l'imam Ali. Aquestes dues són celebracions de la comunitat xiïta, a la que l'Aixura correspon a aquesta imatge que esteu veient. El Màulid, que algunes comunitats, sobretot més de tendència sufí, fan per la celebració del naixement del profeta. També a Barcelona tenim una via sufí de Senegal que celebra el Magal de Tuba, és a dir, que aquí pot haver una certa diversitat. I ens n'anem ja a parlar un moment de l'islam a Barcelona. Abans anem-nos una miqueta lluny, fem una miqueta d'història, perquè la presència de l'islam a Barcelona no és res nou. Tots coneixeu que la península Ibèrica va formar part de l'Àndalus molts segles. Pel que fa a Barcelona ciutat, concretament, bàsicament un segle, el segle VIII, però la relació, amb el món islàmic seguirà molt present, seguirà existint comunitats musulmanes a l'època medieval i veritablement la influència de l'islam en la nostra cultura, tant en la llengua, etc., és molt important. Una relació també colonial, també a vegades no recordem que Espanya va tenir un protectorat al Marroc, i això implica una relació, en aquest cas una relació de dominació i de desigualtat, però una relació. I després, evidentment, molta bona part d'aquest islam que tenim avui en dia prové de la immigració més recent, en els últims 40 anys, podríem dir, més o menys. El primer oratori que s'obre a Barcelona és l'any 1974, la primera mesquita, entre cometes. Després, si voleu, comentem una miqueta la diferència. Entre les persones musulmanes que tenim a Barcelona trobem una gran diversitat, tant pel que fa a orígens com pel que fa a orientacions doctrinals. Tenim sufís, tenim mesquites de tendència més literalista, tenim comunitats xiïtes. Molta bona part de la població musulmana procedeix o té orígens familiars en el Marroc, a Pakistan, a Senegal, a Bangladesh, també a Ghana, o població local que ha decidit convertir-se a l'islam. I aquí veieu situats sobre el mapa, tenim un total de 33 oratoris musulmans a Barcelona, que estan ubicats molts d'ells a Ciutat Vella, però també a altres districtes, 6 al districte de Sant Martí, que són aquests que veieu aquí, el districte de Nou Barris o el districte de Sants Montjuïc. Si algú té curiositat, aquesta informació està en el plànol BCN, és una informació que podeu trobar fàcilment per internet. I ja m'estic menjant el temps, me'n vaig explicar molt ràpidament què és el Ramadà per situar-nos i donarem ja pas al debat. Bé, el Ramadà, diguem, és una de les grans festivitats del calendari islàmic. Segueix, diguem, ja aquest decalatge entre el calendari lunar i solar, per tant, no sempre es fan les mateixes dates. El Ramadà va canviant d'estació, cada any es fa 10 dies, va remuntant l'any, que diem 10 dies respecte a l'any anterior. Per tant, hi haurà anys que cauran l'estiu, anys que cauran hivern, i això fa també que canviï, diguem-ne, el cicle de les oracions. Hem vist que les oracions depenen del sol, i també el cicle es comença i s'acaba les hores, diguem-ne, de dejuni,
En general, la pràctica del dejuni de Ramadà consisteix a abstenir-se de menjar, de beure, de tenir relacions sexuals des de l'alba fins al capvespre, però també de mentir, d'insultar, de tota una sèrie de comportaments morals que s'han d'evitar durant el Ramadà. I bé, el primer que farem serà demanar als nostres convidats que siguin ells que expliquin quin és, més enllà de tot això que jo pugui explicar, quin és el sentit religiós del Ramadà. Dir-vos, això, que hi ha un moment, diguem-ne, de cicle d'oracions, que ja hem vist, un moment, diguem-ne, d'esmorzar, que seria el suhur, abans de sortir el sol, i en el moment de pondre's el sol es fa el que se diu l'iftar, el trencament del dejuni, que es menja. Normalment hi ha una sèrie d'aliments, diguem-ne, que tenen un caràcter més simbòlic, que són els dàtils, sobretot, i també la llet, per trencar el dejuni, i aleshores després, durant les hores de nit, sí que ja es pot menjar. Trobem, aquí veieu una sèrie de conceptes. El tarawih són una sèrie d'oracions que no són obligatòries, però que s'acostumen a fer durant les nits de Ramadà i en què es llegeix també tot l'Alcorà. La nit de Lailatul Qadr també ja deixaré que siguin els ponents, els ponents que expliquin el que vol dir. I l'Eid al-Fitr, ja ho hem vist, és la festa, diguem-ne, de final de Ramadà. Bé, com us comentava la Lorena, bona part de les coses que jo, diguem-ne, intentaré preguntar, a part del que ha sortit en els directes, tenen a veure amb el que vam observar en la recerca que va donar lloc a aquest llibre que veieu aquí, Diàspores i rituals. Si teniu curiositat, és un llibre que va ser editat en fi, per la Generalitat de Catalunya, es pot descarregar. I era una recerca sobre com es realitzen les festivitats musulmanes a Catalunya, entre elles el Ramadà. I sobre el Ramadà observàvem, la va coordinar en Jordi Moreras i va participar tot un equip d'investigadors, l'Alberto López Vargados, la Marta Alonso, etc. Bé, observàvem algunes qüestions, que hi ha un alt grau d'observança del Ramadà en general, respecte també a altres festivitats islàmiques, la importància de la dimensió comunitària, la importància del Ramadà com un moment de socialització d'infants i joves, la dimensió relacional. El Ramadà és un moment també, i això també ha sortit en els directes, crec, un moment que la comunitat musulmana, en un entorn no musulmà, d'alguna manera es presenta, sobretot a través d'activitats com són els iftars populars, aquests trencaments del dejuni, els que potser heu assistit alguns de vosaltres, en barris de Barcelona, en què es fan al carrer i tothom és convidat a assistir-hi, o actes culturals com les nits del Ramadà, que es van fer durant uns quants anys a Barcelona, una mena de festival que es feia al Parc de la Ciutadella. Bé, i també les dificultats d'organització que suposa realitzar el Ramadà a Barcelona, sobretot per les dimensions dels centres de culte, que acostumen a ser petits, i bé, tot això, si voleu, també hi podem entrar més endavant. Jo acabo convidant-vos a veure un vídeo que hem fet des de l'Oficina d'Afers Religiosos, on veureu precisament el que corresponen a aquestes imatges que veieu aquí, és un d'aquests iftars populars, però on veureu també diversos testimonis de comunitats de la ciutat de Barcelona que ens expliquen què és el Ramadà. A través d'aquest link hi podeu accedir i que segurament complementarà molt tot el que avui la Wassima, l'Ahmed, el Hussein i la Cristina ens puguin explicar. Moltíssimes gràcies i ens n'anem ja a la part més interessant, que és la part del debat. Deixeu-me tancar la presentació i passo a presentar les persones que estaran avui amb nosaltres en aquest debat, que són la Wassima Boutalís, no sé si la tenim per aquí, Wassima. Suposo que ens saludarà. Crec que està entrant pel mòbil. Val, té un problema tècnic. Bé, la Wassima, que la veureu d'aquí a no res, és portaveu i és encarregada de comunicació del Centre Cultural Islàmic de Sants. Tenim també l'Ahmed Nasser, que ja el tenim aquí, jo ja l'estic veient, que és portaveu de Joventut Multicultural Musulmana. No sé si vols saludar, Ahmed. Tenim també a la... No et sentim, Ahmed, si pots posar... Ara. Vale. Hola, bona tarda a tothom i primer de tot moltes gràcies per convidar i per organitzar aquesta taula. Bona tarda i moltíssimes gràcies a tu i a tots quatre. Tenim també la Cristina Vilaplana, que és educadora social, és musulmana conversa i és membre de l'Associació de Dones Musulmanes de Catalunya, ATMAC. No sé si tenim per aquí la Cristina. Si no, la veureu d'aquí uns moments.
I tenim també el Hussein Labràs, que és islamòleg, que és president de l'Institut Teològic d'Estudis Islàmics i que és director de la revista digital Al-Kalima. Hussein, ¿qué tal? Buenas tardes. Ah, mira, Cristina, ¿qué tal? Com estàs? Hola, bona tarda. Molt bona tarda, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres aquesta tarda i voldria saludar también a Hussein, ¿qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo están? Buenas tardes, muchas gracias también por estar aquí. Canviaré en algun moment al castellà perquè em segueixi el Hussein bé, però expresseu-vos la llengua que creieu doncs, que us serà més còmode. Digue'm, Lorena. Has de treure totalment la presentació, perquè estàs presentant encara, ja està. Vale. Super, ja està. Ara sí, ara em veieu bé. Perfecte. Molt bé, doncs això, moltíssimes gràcies a tots quatre. Bé, d'entrada jo he intentat fer allò unes pinzellades molt bàsiques, però jo crec que us correspon a vosaltres. Yo ante todo lo que os quería pedir, igual quizás empecemos por ti, Hussein, como islamólogo, como experto, si nos puedes explicar pues cuál es el sentido religioso del Ramadán, ¿no? Más allá de la práctica del ayuno, qué sentido tiene dentro del Islam, ¿no? En los vídeos muchos habéis hablado de pues, cómo el ayuno ayuda pues, al autocontrol, a la empatía, en general a acercarse más a Dios. Y bueno, si nos puedes explicar, Hussein, y después también los demás, si queréis añadir alguna cosa, pues cuál es el sentido, digamos, religioso del Ramadán. Bueno, buenas tardes, muchas gracias. En primer lugar, bueno, disculpad mi catalán porque no voy a atreverme porque todavía su nivel es muy básico, así que voy a seguir en castellano de momento para no hacer el ridículo. Así que, no hay problema. Respecto a la pregunta de qué es el Ramadán, bueno, creo que muchos la han explicado de una forma u otra, pero más o menos todos coinciden en que es un mes, evidentemente, de calendario lunar y que el propósito, tal como explica la ley, es su objetivo final, con todo lo que implica, es alcanzar, digamos, despertar conciencia a las personas. Evidentemente, también la misma ley es la que explica que no es una cosa nueva, puesto que es la tradición milenaria de los profetas, ¿no? Dice, se os ha prescrito el ayuno como fue prescrito a los anteriores, es decir, el ayuno es algo que se practica en todas las tradiciones prácticamente. Y por lo tanto, ya en el cristianismo hay un ayuno, en el judaísmo hay un ayuno, etc. Así que el fin último del ayuno del Ramadán es un mes de entrenamiento espiritual cuyo objetivo final es despertar esa conciencia. En cuanto a cómo se manifiesta, pues se manifiesta de varias formas, ¿no? Como práctica tiene una filosofía y es la abstención. La abstención es la filosofía que rige los principios del autocontrol y lo que hace realmente es, como se explicó en otras ocasiones, es silenciar el cuerpo, ¿no? Dejar que otra parte de nosotros se manifieste, que es la parte espiritual o nuestra alma. Y nuestra alma se manifiesta evidentemente cuando el cuerpo se silencia. Y esta práctica tiene como otra filosofía que encierra detrás, es decir, aparte del objetivo de buscar la conciencia, esta conciencia al mismo tiempo o de forma, digamos, ¿cómo llamarlo? De forma holística, gira en torno a un centro y ese centro es estar en armonía con todo lo que nos rodea en esta vida. No solamente con nuestros vecinos, en armonía con nosotros mismos, con nuestros familiares, sino también en armonía con nuestro entorno natural, ¿no? Y de hecho la filosofía que hay detrás de la abstención es la pausa. Entonces, es la pausa que todos deberíamos hacer. Y resulta muy curioso la circunstancia, aunque dramática, en la que estamos viviendo ahora mismo, es un toque de atención que tiene mucho que ver con los objetivos del Ramadán, ¿no? Es que los seres humanos tienen que aprender a pausar su actividad, sobre todo de explotación y de agresión al medio natural, para que nos armonicemos con el medio natural, es decir, pausar un poco nuestra actividad. Y de hecho es un mes de pausa precisamente cuyo objetivo es la retrospección, la sensibilidad hacia los demás, la actividad comunitaria, la actividad solidaria, y esa retrospección también incluye una observancia, ¿no? de nuestro comportamiento, nuestra actitud, y lo cual lo que nos llevaría no solamente a una mirada interna, sino también a una mirada exterior. Exterior para la persona necesitada, pero también exterior
con nuestros vecinos y el exterior con nuestro medio natural o entorno de vivencia. En resumen, para no alargarme más, este es lo que yo entiendo analizando los textos de la revelación, en la tradición, lo que es el significado del Ramadán. Obviamente, luego, las personas, pues, como toda creencia, tenemos nuestras manifestaciones culturales y nuestros hábitos que se generan a partir de ahí, ¿no? Por ejemplo, hacemos un tipo de comida especial o vestimos de forma especial o hacemos actividades especiales porque le damos esa consideración especial al mes. Entonces, esa es digamos, la dimensión cultural que tiene el mes del Ramadán. Y creo que dejo para los demás que siguen explicando. Perfecte, moltes gràcies, Hussein. Aprofito per saludar la Wassima, que ja la tenim aquí. Ha tingut algun problema tècnic per connectar-se, però ja la tenim connectada. Estàvem preguntant això, quin és el sentit religiós del Ramadà. No sé si voleu afegir la resta alguna cosa al que ha dit el Hussein. No, bueno, simplemente quería aportar eso desde mi... Nada más, porque si no podría estar aquí hablando y acapararlo todo, ¿no? Venga. Cristina, potser anaves a dir alguna cosa? Sí, no, volia dir que, mashallah, l'exposició del Hussein ha estat molt encertada i jo crec que ha resumit perfectament tot el sentit espiritual i d'aquest mes de Ramadà, no? O sigui que subscric les seves paraules. Molt bé, fantàstic. Bueno, jo salutacions a tothom. Demano disculpes que he tingut un problema i, bueno, m'he hagut de connectar una mica més tard. No he pogut estar a les intervencions perquè he escoltat, ja heu parlat, no, la resta? Sí. La resta ho parlo. Hem preguntat això, simplement el sentit religiós del Ramadà, ha parlat una miqueta el Hussein i la Cristina ha dit doncs, que estava d'acord. Jo, si us sembla bé, també m'agradaria que ens expliquéssiu què és el Lailatul Qadr, que sé que algunes comunitats musulmanes celebren, especialment potser aquelles de tendència més sufí, es celebra d'una manera especial. Jo simplement ho he mencionat, però vosaltres crec que ho podeu explicar una miqueta millor, què vol dir això i quin sentit té. Doncs, si voleu, començo jo explicant el sentit de Laylatul Qadr. Laylatul Qadr és la nit, es commemora la nit en què va descendre per primer cop l'Alcorà. Va haver un moment que Allah va fer descendre a Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, pau i benediccions sobre ell, va descendre el primer moment de l'Alcorà. I va ser en la nit que se li tradueix com la nit del poder o la nit del destí. Aquesta nit va ser una nit del mes de Ramadà, i els musulmans el que busquem, som cridats a buscar la nit del poder, la Laylatul Qadr, entre les últimes 10 nits del mes de Ramadà, sobretot les 10 últimes nits imparells, i el que està escrit a l'Alcorà és que si la trobem i estem fent actes de devoció, doncs seran perdonats els nostres pecats. Llavors, el que intentem, sobretot a les 10 últimes nits, és buscar aquesta benedicció d'Allah i intentar que les nostres obres siguin acceptades, fem moltes súpliques, molt duà. I sí que culturalment hi ha el pensament de que podria ser la nit del dia 26 de Ramadà i que culturalment, per exemple, el país veí, el Marroc, que és el que conec més de prop, sí que es fa una festa a la mesquita, es fa un sopar conjunt i s'acaba de recitar tot l'Alcorà a dintre del que és l'oració del Tarawih. El que passa que Allah, en su infinita sabidoria, sap que l'ésser humà és bastant mandrós. I si ens hagués dit que exactament aquest dia és el dia escollit, segurament la resta de dies no ens esforçaríem. Llavors, tenim aquest misteri una miqueta per incentivar aquesta recerca espiritual la resta de dies. Molt bé, moltíssimes gràcies, Cristina. No sé si voleu afegir alguna cosa més sobre aquesta qüestió. Si no, us pregunto... ¿Digues? Perdona. Sí, que creo que tanto Hussein como Cristina lo han explicado muy bien, tanto el sentido religioso como el significado de la noche del decreto. Y yo solo destacaría un poco lo que acaba de decir Cristina, que uno de los grandes objetivos de que no se sepa
que no esté definida la noche del decreto es eso, es incentivar o que los musulmanes se esfuercen durante todas las 10 noches y no solo un día. Y bueno, nosotros musulmanes creemos que en esta noche en la cual el Corán ha sido revelado al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, también es la noche en la cual se detallan los asuntos y digamos que de alguna manera se decide lo que es el destino de lo que es el próximo año. Y por tanto, sí, pasamos una noche de oraciones, de súplicas para invocar piedad, perdón y salvación. Muchas gracias, Ahmed. Pues mira, aprovecho que estás aquí, que te tengo en pantalla para realizar la siguiente pregunta, porque es un tema que tú, bueno, intentamos, para los que no seguisteis los directos, pues un poco que aquellas cuestiones que aparecieron en los directos, pues que algunas vuelvan a aparecer, pero también que hay alguna pregunta nueva. Y Ahmed, creo que tú hablaste bastante también de esta dimensión más comunitaria del Ramadán, ¿no? Que eso es algo que nos dicen los estudios sociológicos, ¿no? Que el Ramadán, pues aparte de su dimensión religiosa, tiene también este sentido, pues de sentirse parte de un colectivo, ¿no? De sentirse parte de una comunidad, y creo que esto debe ser especialmente importante cuando se vive en un país pues que no es de mayoría musulmana. No sé si estás de acuerdo con esta afirmación, Ahmed, y el resto. Sí, exacto. Bueno, yo al menos personalmente percibo el Ramadán y uno de los objetivos de Ramadán es, como decía Hussein, buscar o conseguir la conciencia y la conciencia también colectiva y fomentar lo que es los valores de la empatía y de la solidaridad, ¿no? Cuando pasas, depende de qué país, 20 horas ayudando o 18, las que sean, de alguna manera trabajas ese sentimiento de empatía y de alguna manera hay que trabajar lo que es el sentido comunitario. Y eso se demuestra básicamente que durante Ramadán la solidaridad o el nivel de la solidaridad en la comunidad musulmana es comparado con los anteriores meses, es bastante alto. Y al final de lo que es el Ramadán, eso queda muy reflejado con lo que es la Zakat al-Fitr, que es la limosna, bueno, que se tiene que dar por cada familia a la gente necesitada y pobre. Así que creo que una gran dimensión de lo que es el Ramadán es la dimensión comunitaria o solidaria, por decirlo de alguna manera. Pues muchas gracias, Ahmed. Enlazando con esto, quería dirigir la siguiente pregunta a Wassima, perquè, perdó, torno a passar al català. Wassima, tu vas parlar molt d'això al teu directe també, no? Que és doncs, tota aquesta feina de solidaritat que feu moltes de les comunitats musulmanes doncs, en el repartiment d'Iftars, etc. I que probablement doncs, entenc que aquest any, amb tot el daltabaix econòmic que ha suposat doncs, tota la crisi sanitària de la Covid-19, doncs, que ha tingut una incidència especial. No sé si ens pots parlar doncs, d'això, d'aquesta dimensió solidària del Ramadà i la tasca que realitzeu al Centre Islàmic d'Estams. Sí, nosaltres com a centre, cada any es fa iftar per les persones que més problemes tenen, no? Econòmicament o ja no sigui, inclús hi ha persones que econòmicament s'ho poden permetre d'alguna manera, però no estan acompanyades de la família, i el fet de fer l'iftar al centre de manera en comunitat i en conjunt, això els hi facilita moltíssim tenir aquest ambient de comunitat que parlava l'Ahmed. Pel que fa a les circumstàncies en les que estem aquest any, òbviament l'iftar presencial no ha pogut ser possible, però no hem volgut deixar de fer-ho, per tant hem habilitat les instal·lacions per poder repartir l'iftar i que sigui per emportar. I ho hem estat fent durant tot el mes. Sí que és cert que vam començar una setmana o dues abans amb un banc d'aliments i es va continuar durant tot el mes. A les tardes teníem al voltant de 100-120 persones, fins a 160, que venien a emportar-se l'iftar per poder menjar. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Wassima. Bé, canvio una miqueta de tema, i és que hem parlat molt de la pràctica del dejuni, però
no tothom està obligat a dejunar, no? dins de l'islam, veritat? Jo crec que hi ha persones potser que no coneixen massa l'islam i que l'identifiquen com una religió molt rígida i per contra doncs, es donen, diguem-ne, moltes alternatives o moltes, doncs, en fi, exempcions, diguem-ne, a persones que no poden dejunar per les seves circumstàncies, malaltia, etc. No sé si podeu explicar una miqueta més. Potser, Cristina, tu crec que vas comentar això en el teu directe, si pots explicar qui està exempt de dejunar, etc. Sí, doncs en principi tota persona adulta que tingui les seves capacitats d'intel·lecte en el seu lloc doncs haurien de fer aquest dejuni. Queden exempts, per exemple, les persones grans, les persones que estiguin malaltes, les dones embarassades que pateixin per la seguretat dels seus bebès, les dones que estiguin amamentant els seus fills i les dones també, per exemple, que estiguin amb la menstruació. Per què es donen aquests permisos? És per alleugerir la càrrega que suposaria el fet del dejuni, perquè és un desgast físic realment, no? Llavors, donades les circumstàncies que aquestes persones tenen, com per exemple també són els viatgers, seria una càrrega afegida i se'ls vol deslliurar d'aquesta càrrega. Sí que és veritat que Allah ens dona aquest permís per posposar el dejuni a les persones que tenen aquestes circumstàncies temporals i el que s'ha de fer és recuperar tots aquests dies de dejuni que no has pogut fer abans que arribi el Ramadà de l'any següent. Ens trobem amb una persona que és diabètica i, per exemple, li és totalment contraindicat en el seu grau de diabetis. Sé que hi ha diferents graus d'enfermetat, però en el seu grau d'enfermetat li és totalment contraindicat el fet de fer el dejuni. Doncs el que ha de fer és pagar a canvi alimentar a una persona pobra per cada dia que no hagi fet el dejuni. Llavors, així li quedaria recompensat aquest permís que ha agafat. Moltíssimes gràcies, Cristina. En general, a tots, m'agradaria preguntar-vos cómo se relaciona el Ramadán con la salud. Diríais que muchas personas musulmanas me dicen, siento que el Ramadán tiene beneficios para mi salud, ¿no? En ese sentido. Y también un poco cómo eso es percibido aquí en Cataluña, en España, por parte de los profesionales sanitarios. Bueno, un poquito hablar de la cuestión del Ramadán y la salud. O para la concentración, creo incluso Ahmed habló de eso en... Bueno, jo ja no només que nosaltres com a persones musulmanes considerem que és beneficiós per a la salut, sinó ja recolzant en estudis fets i en la realitat del dia a dia. Ara s'escolta moltíssim el tema del dejú intermitent, no? Que el Ramadà és un dejú intermitent. Tu no deixes de menjar durant 2 o 3 dies, sinó que són unes hores concretes en les que deixes el cos que es renovi una mica i es fa un detox. I jo personalment, en el Ramadà, que potser ja contesto una mica la primera pregunta del que és el Ramadà per mi, per mi té molt poc sentit a nivell alimentari, no? A nivell de menjar. O sigui, quan jo deixo menjar, ja no, per mi no és tinc gana o he de concentrar-me, sinó és el fet de tenir una qüestió que m'està acompanyant durant tot el dia, que m'està recordant els meus deures amb Déu i el meu caràcter i totes les obligacions i què és el que he de millorar. És com una cosa que t'està recordant constantment. I bueno, això, que no... Hi ha hagut diferents estudis que ho recolzen i sí que és cert que, òbviament, si tens una malaltia que no t'ho permet, no serà beneficiós, però si és de salut no tens cap problema, és una molt bona oportunitat per renovar-te interiorment, ja sigui a nivell espiritual com de forma física. Muchas gracias. No sé si queréis añadir alguna cosa más sobre este tema.
Si no, paso a la siguiente pregunta. Apareció un concepto que me gustaría que nos pudierais aclarar. Igual quizá te lo pido a ti, Hussein, desde un punto de vista así también pues más especialista. ¿Qué es eso de la zakat al-fitr, ¿no? ¿Qué diferencia hay entre la zakat, esa que hemos visto en los pilares del Islam, ¿no? Si nos lo puedes explicar un poquito más. Ahmed ya lo ha mencionado, pero para aclararlo un poco a la gente que nos escucha. Bueno, el Zakat al-Fitr es una tradición musulmana atribuida al profeta que nace de las interpretaciones del texto coránico en el sentido de que es una acción más de solidaridad con los necesitados. Pero en el caso del mes de Ramadán se le dedica un día especial que es al final. Y realmente digamos que es como la coronación de ese entrenamiento. Si realmente ese entrenamiento tiene como fin despertar la conciencia, pues qué forma más explícita de materializarlo que el ayudar a las personas más necesitadas. Entonces, si bien es cierto que hay un debate sobre los detalles de esta práctica, pero como enseñanza en general, evidentemente es algo positivo que emana de la misma coránica. Por lo tanto, consiste básicamente en que cada persona que sea capaz de sumar la cantidad mínima que es lo que equivale a de los miembros de su familia, o sea, es decir, cada adulto, digamos, tiene que aportar la parte no solamente que le corresponde como individuo, sino la que corresponde a cada uno de los miembros de su familia. Y esa parte es el equivalente a lo que necesita cada persona para un alimento, que aquí está calculado entre unos 5 y 6 euros aproximadamente. Entonces, si por ejemplo una familia está compuesta por 6 personas, pues se multiplica por 6 por 5 y son 30 euros mínimo de entrega de el zakat al final de mes. Y esta es, digamos, es una de las actividades comunitarias con las que se sella el mes del Ramadán y que su simbología consiste, por una parte, en hacer cumplir los preceptos y, por otra parte, demostrar que efectivamente el resultado del mes ha despertado conciencia en los individuos. Entonces, básicamente es la filosofía que tiene el zakat al-iftar. Entonces, es verdad que hay diferencias jurídicas en tanto a su obligación vinculante o no, pero es una tradición bastante aceptada y bastante, digamos, recomendada. Muchísimas gracias. Pues la siguiente pregunta que os quisiera hacer, y en este caso a todos, un poco quien quiera contestar, Cristina habló un poquito más de eso en los directos, y es un poco las dificultades que os encontráis en un contexto no musulmán, digamos, para celebrar el Ramadán, en general toda la práctica islámica, pero concretamente hoy estamos hablando del Ramadán. ¿Qué supone pues a nivel laboral si las empresas dan flexibilidad pues para la hora de romper el ayuno, para el día de fiesta del Eid al-Fitr si se da fiesta? Sabéis que seguramente, no sé si el público lo sabe, pero existen unos acuerdos que fueron firmados en el año 1992 entre el Estado y los representantes de las comunidades musulmanas, en que se reconocía pues el derecho, ¿no?, a tener los días festivos correspondientes. Y eso no sé si se cumple mucho a la práctica. Y bueno, si nos podríais hablar un poco de estas dificultades, o incluso los que sois estudiantes, ¿no? Ahmed, pues en la universidad, ¿cómo se viven estas dificultades durante el mes de Ramadán? Cristina, no sé si... No. Bé, m'agradaria remarcar que aquests acords del 1992, si es complissin, estaria molt bé. El que passa que no s'estan complint. I llavors sí que puc parlar a nivell personal de l'àmbit laboral. Jo sí que soc educadora social i treballant en l'àmbit social, afortunadament, normalment he treballat en l'àmbit de la immigració i està bastant la gent conscienciada de què és l'islam i què és el Ramadà, i llavors pots tenir una mica més de flexibilitat, no?, entre companys, sempre que el servei quedi cobert. M'he trobat amb aquesta flexibilitat, però això em sembla que és l'excepció. Hi ha moltíssima gent que es troba amb problemes, no?, de que no pot... Ja no parlem només de trobar el moment i l'espai de fer l'oració diària, fet que ens obliga a arribar a casa i haver d'acumular totes les oracions, o el fet d'exposar-te, no?, al dret constitucional de no declarar i no revelar quina és la teva confessió religiosa, doncs es veu aquest dret vulnerat en el moment en què has de demanar permís per poder fer aquesta oració, no? El fet de tenir festa en el dia de l'Eid, doncs també és un problema realment, no? Sí que pot haver gent que pugui aconseguir, per exemple, tenir lliure la primera hora del matí
per acudir a l'oració comunitària i després incorporar-se a la feina, no? Però sí que també és cert que, alhamdulillah, gràcies a Déu, tenim, per exemple, en l'Eid al-Adha, que és la festa del xai, sabem que l'Eid són 3 dies i, per tant, hi ha molta gent que si cau entre setmana el dia de l'Eid al-Adha no pot anar a celebrar-ho, però sí que s'agafa una miqueta la tranquil·litat que té de que potser en els 2 dies següents pugui caure en cap de setmana i poder-ho celebrar, no? Però sí que realment és un dret que hauríem de tenir i que està sent sistemàticament vulnerat. Gràcies, Cristina. No sé si la resta voleu afegir alguna cosa sobre aquesta qüestió. Bueno, que és el que deia, no? Que sí que cercar l'àmbit social deu ser molt més fàcil. Bueno, i en els altres àmbits jo crec que depèn una mica com tot d'en qui et trobis. I també, o sigui, pot ser que depèn de la complicitat que hi hagi, la confiança, malauradament, però de manera general i per experiència i pel que hem pogut veure a nivell universitari, que encara no tenim aules habilitades per aquestes coses, que encara s'estan agafant signatures per poder tenir un lloc de culte o inclús els moments especials per no haver d'arribar a casa després i fer tota la pregària. I és el que deia, que depèn, però que sí, que estaria molt bé que els acords del 92 es complissin. I des d'aquí fem una crida. Moltíssimes gràcies, Wassima. Doncs veig que em sembla que se'ns apropa el temps i voldríem deixar una mica de temps per a les preguntes i jo encara tinc unes quantes preguntes per vosaltres. Perdó, Hussein, ¿me vas a decir alguna cosa? Bueno, no, simplemente quería comentar, pero si estamos adelante. apretados de tiempo, lo pasamos al siguiente. Tenemos un cuarto de hora, todavía tenemos tiempo. Vale. Decía que el tema de la implementación del Acuerdo de Cooperación 92 y sobre todo no solamente en asuntos en Ramadán, sino en otras cuestiones, evidentemente, solamente esos 14 artículos no se están implementando de la forma que debería, obviamente por varios motivos. Primero, que es que no se han desarrollado del todo, al menos no se han desarrollado como deberían, ¿no? Llevan más de 20 años sin desarrollarse, o casi 30 ya, casi, ¿no? Han pasado muchos años, sin desarrollarse los artículos, quitando algunos aspectos del artículo vinculado a la educación, pero la inmensa mayoría, o el vinculado también a la alimentación halal, hay un pequeño desarrollo muy tímido, pero el resto de artículos no están desarrollados. La razón por la que no están desarrollados son varias. En primer lugar, porque hay un problema de operatividad en cuanto al órgano encargado de desarrollarlos junto con los distintos gobiernos. Por otro lado, también hay una realidad social donde la cultura, donde la visión o la imagen que hay en la imagen mental colectiva sobre lo vinculado con el Islam es una imagen generalmente suele ser una imagen negativa porque se vincula siempre a lo musulmán pues, con todos los acontecimientos geopolíticos, que si el terrorismo, que si luego cuestiones culturales en base a muchos prejuicios. No digo yo que cada individuo haga lo que quiera, pero vinculada pues, al machismo y vinculada al tema de desigualdad, etc. Entonces, el imaginario social colectivo tiene esa visión todavía impregnada de forma mayoritaria, aproximadamente. Entonces, muchas veces es el propio musulmán el que incluso se autocensura a sí mismo porque entiende que eso generaría un conflicto con el entorno. Entonces, hay muchísimos motivos por los que esos derechos que están recogidos en esos 14 artículos no se llevan a cabo. Y la razón, además, por lo que hay una entidad que no opera lo suficiente como para desarrollarlos es porque el organigrama en sí, organizativo de las distintas comunidades musulmanas, todavía no ha madurado suficientemente a nivel organizativo como para que se lleven a cabo el desarrollo de esos artículos. Entonces, creo que es un problema bastante complejo el hecho, por ejemplo, no disfrutar de determinados derechos, porque evidentemente, aunque sean derechos, se tienen que organizar de algún modo, ¿no? Para poder ser realmente implementados. Simplemente quería añadir eso, ¿no? Muchísimas gracias, Hussein. Pues paso, digamos, al que sería un poco el último bloque de las preguntas, que es todo lo que tiene que ver, pues, un poco con el confinamiento, ¿no? Y con las
particularidades de este año concreto. En los directos hablasteis pues, de las adaptaciones un poco que ha supuesto pues, el confinamiento en este Ramadán, ¿no? De cómo no se ha podido hacer pues, las plegarias, las oraciones de Tarawih en las mezquitas, cómo pues, no se han podido hacer las visitas a familiares, que también forman parte pues, de esta parte, podríamos decir, igual más cultural de Ramadán, cómo se han hecho algunas actividades en streaming, encuentros, Dhikr online, también hablabas, mencionó Cristina, pero el Eid al-Fitr, ¿cómo fue? ¿Qué tal? ¿Cómo se celebró este año? ¿Cómo ha sido pues, esta fiesta final de Ramadán en confinamiento? Para quien quiera contestar. Bueno, ha sigut un Eid al-Fitr molt íntim. Massa íntim, jo diria. Però, bueno, ens hem adaptat. O sigui, al cap i a la fi jo crec que la il·lusió, ja parlo al tema personal, no? Que la il·lusió l'hem pogut treure d'alguna manera i bueno, sí que és cert que no ha sigut possible visitar a familiars i amics i sobretot el tema de l'oració, com que ha trencat molts dels esquemes de la nostra del que estem acostumats. Sí, perdona, si pots explicar com es fa normalment, no? Que hi ha una oració col·lectiva al matí, entenc, si pots explicar mínimament. Ens aixequem molt d'hora aquest dia, comparat amb la resta de dies, si has pogut tenir una mica de descans, normalment al Ramadà allargues una mica la son al matí. I l'Eid doncs, trenca tot els últims 30 dies i fas aquesta diferència i bueno, fas la dutxa, no? Que és sunna, és una tradició profètica, vas a la mesquita i es fa l'oració de l'Eid juntament amb el takbir de l'Eid, que es fan una sèrie de dhikr, no? Dient que Allah és gran i donant gràcies i alaves una mica a Déu en el transcurs del temps abans de l'oració i després. Una vegada es fa l'oració, allà comença com la festa, que és en el moment que comences a saludar tota la gent que està allà, ja siguin amics, veïns o familiars, i després ja vas a visitar la família o vas a casa a fer l'esmorzar, que és especial perquè estàs reunit. I això no m'ho hem pogut fer, però crec que, ja parlant del tema personal, ha sigut especial perquè l'oració de l'Eid mai l'havia fet a casa. I aquest any l'he fet a casa i ha sigut com, aquest espírit, potser l'essència de les mesquites, l'hem portat a casa i ha sigut una experiència molt bonica que crec que haurem de deixar per sempre. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Cristina, volies afegir alguna cosa? M'agradaria posar en valor el fet pedagògic que ha tingut el celebrar l'Eid al-Fitr a casa. Per exemple, jo soc mare de 2 nens, alhamdulillah, i, per exemple, els hem llevat d'hora perquè participessin de l'oració de l'Eid i, per exemple, el repte que els hem posat és anem a veure si sabeu diferenciar un salat, una oració normal, amb l'oració de l'Eid. I van arribar a la conclusió que en el salat de l'Eid hem dit 7 vegades Allahu Akbar per iniciar-la, quan normalment és una. Llavors, són aquestes petites coses que pots emportar sempre barriendo pa casa, que es diu, perquè els nens puguin arribar a aprofundir molt més. I, evidentment, disfrutar d'un bon dinar en família i disfrutar, I també m'agradaria apuntar que el mes de Shawwal, que és el mes següent del mes de Ramadà, hi ha l'opció de fer un dejuni voluntari durant el mes següent, que és el 10è mes del calendari Hijri, és el mes de Shawwal i els musulmans tenim la possibilitat d'escollir 6 dies entre tot aquest mes per fer aquest dejuni voluntari i que si féssim aquests 6 dies seria equiparable a fer el dejuni de tot l'any. Per què? Perquè Allah ens va prometre en l'Alcorà que totes les coses que féssim, totes les ibadat, tots els actes d'adoració, serien multiplicats per 10. Hem fet el dejuni 30 dies, 30 per 10 són 300 dies, i si ho completem amb 6 dies més, 6 per 10, 60, seria com haver fet tot un any sencer de dejuni. I alhamdulillah que hem pogut aprofitar també aquest mes de Shawwal, el dia següent de l'Eid.
Moltíssimes gràcies, Cristina. Doncs ara sí que ja ens estem menjant el temps. M'agradaria acabar amb una última ronda per tots quatre i amb un aspecte que tots han aparegut en tots els directes, no? I és que, bé, si aquest confinament doncs, ha tingut uns aspectes negatius que no es poden negar, no?, per tots nosaltres, però també ha tingut alguns elements positius, no? I també li hem pogut doncs, bueno, trobar això, alguns elements positius i doncs, tots quatre ho heu mencionat i potser m'agradaria doncs, si poguéssiu acabar doncs, explicant en quin sentit positiu ha tingut doncs, aquest Ramadà, el confinament. Ahmed, si vols començar tu, que fa estona que tinc aquí callat. Yo creo que al menos desde mi experiencia personal, este Ramadán en confinamientos de alguna manera ha sido especial y sin exagerar creo que ha sido el mejor Ramadán por varios puntos. El primero es el hecho de poder pasarlo en familia y compartir más tiempo en familia. En años anteriores, por tema de trabajo, de estudio, era más difícil como llevar la rutina especial de Ramadán. El otro punto es el hecho de llevar lo que hablábamos antes, el sentido comunitario o la esencia de Ramadán, llevarla a casa. El hecho de poder realizar las oraciones en casa con toda la familia, los hermanos, los padres, creo que es muy especial y de alguna manera traslada ese sentido o esa esencia de Ramadán durante 30 días en casa, con la familia. Y también lo que comentaba José al principio, ¿no? El hecho de tener esta oportunidad que, aunque sea dramática de alguna manera, podemos sacarle algo positivo, y es tener alguna oportunidad para poder pararnos y aprovechar eso. Estando en el Ramadán es bastante positivo, tanto para contemplar, meditar y reflexionar sobre nuestra propia vida y los cambios que queramos hacer. Y creo que hacerlo en Ramadán ha ayudado muchísimo. Moltíssimes gràcies, Ahmed. No sé quién quiere seguir. No sé, Wassima, tu mateixa et tinc a dalt de tot de les imatges, doncs endavant. Bueno, una mica el que deia, o sigui, a mi el fet d'estar teletreballant i estudiant a casa sí que és cert que he tingut molt més de temps i a nivell personal potser ha sigut una mica diferent perquè és el primer Ramadà que passo fora de casa independitzada, però bueno, o sigui, això de les videoconferències, el WhatsApp i també el primer Ramadà una mica no, en parella i ha sigut, bueno, per mi una experiència molt bonica perquè he tingut molt més temps per mi mateixa, que això sempre fa falta. I a part, o sigui, físicament, bueno, s'agraeix moltíssim. O sigui, sí que és cert que la meva feina d'estar en una oficina asseguda tampoc és molt que sigui que m'afecti el dejú, però aixecar-me a casa i posar-me amb l'ordinador i continuar la feina normal, doncs la veritat que molt bé. I a part el temps, no? El temps per el que realment importa durant el Ramadà, que és l'adoració i tenir temps per llegir el Corà, per entendre més la religió i per apropar-nos més a Déu. Muchas gracias, Wassima. Hussein, no sé si quieres añadir algo más sobre esos aspectos positivos de este Ramadán. Bueno, sí, lo único que es esta circunstancia ayudó en varios aspectos. Sabemos también que en la tradición, el profeta Muhammad, la paz con él, es verdad que el tema del tarawih es algo que él hacía realmente en privado, ¿no? Salvo alguna ocasión que ibas a la mezquita, que estaba pegada a su casa, y oraba por la noche. Probablemente él no dijo a los musulmanes que hicieran tal cosa, ¿no? Pero claro, los demás lo vieron y al final se fueron sumando, entonces él dejó hacerlo para que la gente no pensara que eso es una obligación. Pero como tradición es interesante porque además crea una vida comunitaria donde la gente puede desarrollarse espiritualmente también en comunidad, que eso genera refuerza lo que es el sentido comunitario. Pero también tiene una ventaja el reclutamiento en el sentido de que, como se advierte mucho en el Corán, el tener cuidado con esas,
actitudes donde de tanta comunidad que no sabemos gestionar correctamente nuestra imagen, que al final lo que hacemos las cosas para que la gente nos vea. Entonces, al final caemos en tal llamada ría o una especie de aparentar, ¿no? Y este Ramadán nos ha invitado a no tener que aparentar nada, tú mismo, ¿no? Y estás con tu honestidad y con tu soledad. Y esta es la parte que a menos personalmente más me llamó la atención porque es la que me hizo reflexionar bastante. Digo, bueno, al final, siempre en toda circunstancia tiene su parte negativa y su parte positiva. Y esta es la que la encuentro yo. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, José. I acabem amb tu, Cristina, aquesta pregunta i després ja deixarem lloc per les preguntes del públic. Jo la veritat que estic encantada amb aquest ramadà confinat perquè realment ens ha permès abaixar el ritme que portàvem en el Dúnia, que és en aquesta vida terrenal, i reorganitzar l'escala de prioritats que teníem, no? Doncs el fet de no haver de sortir per anar a treballar presencialment, el fet de no haver d'anar a l'escola, no haver d'anar a fer moltes altres activitats a les que estem acostumats a fer, doncs ens ha permès centrar-nos molt més en què és allò important, no? És aquesta espiritualitat que la resta de l'any se'ns escapa perquè això, el ritme de la vida se'ns menja, no? I valoro moltíssim el fet de, per exemple, trobar-se online, el que comentàvem abans de les trobades per fer dhikr, per recordar Allah online o per parlar sobre la religió amb persones musulmanes que estimem i que estan a molts altres països, no? Arreu del món, doncs ens ha fet realment posar en valor el fet de trobar-se per Allah, no? En altres moments, com comentava el Hussein, sí que et trobaves en comunitat i potser perdies aquest sentit, no? De, per exemple, bueno, doncs anem a fer un cafè ara que es pot, no? Ara que és de nit, ara fem un cafè. Doncs ara no quedem per fer un cafè, perquè no, les cafeteries estaven tancades, a més, però sí que quedem i, a més, posposem i seguim intentant mantenir aquest ritme espiritual online, aquestes trobades doncs, que et fa, com comentava la Wassima, que et puguis aixecar del llit i directament començar amb aquestes activitats, no? Que no se't menja tant temps el fet dels desplaçaments, per exemple. Doncs moltíssimes gràcies. S'han quedat algunes preguntes en el tinter, però ja estem, doncs això, hem de deixar temps també per les preguntes del públic. Recordar-vos que els directes que van fer tant l'Ahmed, el Hussein, la Cristina com la Wassima estaran disponibles, els podreu veure a través del canal de YouTube d'Espai Avinyó i si seguiu també la web de l'OAR, doncs també els tindreu allà disponibles. Per tant, doncs, algunes de les coses que han quedat, doncs, si teniu curiositat i veieu els directes, doncs allà ho veureu. I Lorena, no sé si penso que hi ha algunes quantes preguntes del públic. Gràcies a aquestes 4 persones per explicar-nos la seva experiència de Ramadà, no?, aquest any. I, bueno, he pogut apuntar 4 preguntes. La primera d'elles, no?, és algú que ens pregunta que si tot el món islàmic celebra el Ramadà els mateixos dies o hi ha una certa discrepància en el calendari. Explicar. Sí, bueno, sí. Bueno. No. Sí, mejor tú. Explica. No, perdón, adelante, perdón. Sí. Wassima, tu mateixa. Discrepància a nivell de jurisprudència, de si és uns dies o l'altre, no. O sigui, això depèn a nivell, clar, tenint en compte que és un calendari lunar, depenent del país, comença un dia o comença l'altre, i igual que finalitza un dia o finalitza l'altre. O sigui, depèn en quin moment es pot veure la lluna i en quin moment es determina comença el mes o finalitza el mes. Únicament això, era per aclarir-ho. Perfecte. No sé si algú més pot afegir alguna cosa o vol afegir alguna cosa respecte a aquesta pregunta. I si no, paso a la segona pregunta. Sí, Hussein, creo que ibas a decir... Una cosita nada más. Sí, perdona. La discrepancia, básicamente, bueno, añadiendo a lo que dijo la hermana, es que en la tradición, y esto quiero enlazarlo con la presentación inicial que dijo sobre que existen corrientes en el Islam que son más literalistas, ¿no? Yo siempre he discrepado con esa definición, lo del literalismo, ¿vale? Porque creo que son del todo menos literalistas. Hay una, en el Corán dice, men shahada, verbo shahada, ¿no? Men shahada minkum. Entre los que
¿cómo traduces shahada? Después, es que un árabe hablante te diría, el que ve, no, el que estaba presente porque era testigo. No, el que, dependiendo de cómo, qué entiendes por shahada, del mushahada, si es de shahada o del mushahada, o sea, es de shahada de estar testigo o es del mushahada de ver. ¿Cuál de las dos? Entonces tenemos un problema. ¿Por qué lo de ver? Ahora lo digo. Luego el ru'ya, ¿no? Esto es la ley. El hadith dice ru'ya. فَمَنْ رَأَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْهُ, ¿no? Aquel que ve el mes. ¿Ver qué es? ¿Ver es conocerlo o ver es verlo con los ojos? Porque ru'ya tiene varios significados. Entonces, el ru'ya, según, por ejemplo, a las aleyas que hablan de Abraham, que tuvo una ru'ya, pues una visión. No es que estaba mirando algo, ¿no? O cuando... dice, hada ra'i, esta es mi opinión, no es mi, es decir, es mi punto de vista, ¿no? Entonces, ahí la discrepancia empieza en el lenguaje. Luego pasa a lo que es el calendario lunar, ¿no? Cuando yo veo el calendario lunar, lo veo porque sé exactamente en qué momento nace la nueva luna, o lo veo porque tengo que verlo visualmente con un aparato de un telescopio, o lo veo porque hago un cálculo astronómico, por lo tanto tengo un conocimiento de inicio de la luna. Entonces, estas discrepancias son los que no son de ahora, sino llevan mucho tiempo, y tal como hizo el de la pregunta, efectivamente, las discrepancias no es porque hay un texto distinto, no, es que su lectura se interpreta de diferente forma y cada cual la aplica. Por ejemplo, hay países donde se basa en el cálculo astronómico y te dice, además, yo tengo el cálculo astronómico además de la comprobación por satélite, ¿no? Y otros dicen, no, yo tengo el cálculo astronómico, pero así no lo veo visualmente, no reconozco el inicio de un nuevo mes. Entonces, a partir de ahí, cada lugar, por eso se generan cada año estas discrepancias. Y ya está, no quería ver más. La puntualització. Pregunta és sobre si creieu, no, o penseu que el ramadà pot tenir un sentit de protecció a la natura, no? Un sentit ecològic. Lo lanzo y l'Islam va a contestar. L'Islam sempre ens insta a tenir cura del medi ambient, de les altres persones, de nosaltres mateixos. Per tant, jo crec que l'ecologisme i la bona pràctica de cara al món sempre hi és. No només el fet de ser ramadà, però el fet de consumir productes de proximitat, per exemple, doncs sempre ens ajudarà a tenir molta més satisfacció, no? I cuidar més l'ambient. Però això ho veig com a nivell general, no amb el ramadà en particular. Molt bé. No sé si algú vol afegir alguna cosa més. ¿Puedo meter una pregunta? Sí. Bueno, yo creo que el Ramadán sí tiene una dimensión ecológica, pero es que el Ramadán y todo lo demás, porque yo entiendo que hay un vínculo estrecho en las aleyas del Corán cuando está constantemente hablando de la tierra que está seca, que se alimenta con agua, que le da vida de nuevo de los rebaños y de los animales. El discurso coránico es un discurso naturalista de por sí, porque todos los ejemplos tienen que ver con la naturaleza constantemente. Y habla de los que corrompen la tierra, no solamente los tiranos políticamente y socialmente que oprimen a la gente, sino los que corrompen la tierra son los que destruyen el medio. Entonces, tiene toda esa dimensión. Y el Ramadán es precisamente una de las pausas, fíjate que hay varias pausas, en la peregrinación se prohíbe la caza, el ayuno sirve para paralizar la actividad, todo tipo de actividad, no significa anularla, sino bajarle el ritmo, ¿no? Por lo tanto, hay una estrecha relación entre los actos y los rituales y lo que es la conservación de la naturaleza. De hecho, las aleyas que utilizan una especie de metáforas como que todo lo existente glorifica a Dios, es decir, piedras, astros, cualquier cosa glorifica a Dios, y por lo tanto el vínculo que tenemos que tener con los demás criaturas, sean animadas o inanimadas, tiene que ser un vínculo desde la consideración de que todas ellas son también criaturas de Dios y que de su forma glorifican viviendo en el orden divino, en el cual nosotros no podemos transgredirlo, sino armonizarnos con él. Así que hay una relación directa y estrecha entre lo que es la ecología o el medio ambiente y cualquier prescripción que hay en el Corán. Fantástico. Una tercera pregunta es la de una persona que ha preguntado a partir de qué edad se podría o se debería empezar a practicar el ayuno en el Ramadán.
No sé si els més joves que ho teniu més recent voleu contestar. El Ramadán es obligatorio a partir de lo que sería, digamos, la pubertad. Depèn de cada persona, és una edat o una altra, però, per exemple, en el meu cas, vaig començar a realitzar el mes de Ramadà als 14 anys. Molt bé. No sé, Wassima o Cristina, o si voleu dir alguna cosa. Bueno, és que és això, o sigui, higiènicament s'ha de començar quan comença la pubertat i no hi ha una edat determinada perquè cada persona es desenvolupa d'una manera o una altra i es determina segons cada cas, o sigui, no es pot generalitzar en aquest sentit, però el punt des del qual es parteix és la pubertat. Molt bé. Añado un apunte solo. Efectivamente, como dijo Wassima, realmente no se puede precisar porque existen dos condicionantes que mencionó Ahmad, y es el bulugh, es decir, la madurez física, biológica, y el rust, es decir, todo acto de adoración vinculante o cualquier acto de responsabilidad implica también el requisito del rust, y el rust es la madurez intelectual, es decir, dependiendo cuándo esta persona ha madurado intelectual y físicamente. Entonces, no hay una edad exacta, sino se manifiesta en cada individuo. Perfecto. Mira, yo hago un inciso aquí, pregunto, ¿cómo se consensúa esto en familia? Si un individuo quiere realizarlo, pero la familia cree que todavía no está maduro, ¿se habla, se comenta? ¿Cómo se decide? Bueno, això jo crec que depèn de cada família. O sigui, sí que és cert que els nens, quan ja comencen a ser conscients de què és el Ramadà, els hi fa il·lusió fer el dejú, perquè no deixa de ser una cosa que han viscut de petits i que consideren que ells també n'han de fer, però la majoria, i ja parlo jo, per exemple, vaig començar fent la meitat del dia, o sigui, pel matí deixava de menjar, després al migdia ja feia el dinar normal i la majoria de nens hem començat així fins que, de fet, comencem abans de la pubertat. O sigui, comencem a fer el dejú si ens veiem físicament i a nivell familiar els pares ens donen permís per poder fer-ho i aguantem el dia. Moltes vegades comença abans de l'edat que realment estàs obligat. Molt bé, perfecte. Una quarta pregunta, ara miraré si hi ha més. Ens pregunta una participant quin seria l'aliment més típic durant el Ramadà, un aliment típic que es consumeixi durant aquest període i el seu significat. Doncs, per exemple, és sunna trencar el dejuni amb dàtils, amb un nombre imparell de dàtils, i amb aigua o amb llet, que és un aliment pur, diguéssim, la llet. Els dàtils el que fan, sobretot a nivell biològic, és que deixen anar l'energia, els seus hidrats de carboni i totes les aportacions proteiques que puguin tenir, la deixen anar d'una manera ralentitzada. Una cosa que et donarà energia, no només ara et traurà la gana, sinó que amb el pas de les hores t'ajudarà a tenir més energia. I no només a l'hora de trencar el dejuni, sinó en el suhur, que és l'últim menjar que fem abans que comenci l'alba, també és molt recomanable menjar dàtils pel mateix fet, perquè deixaran anar la seva energia d'una manera progressiva i això ho notaràs en el cos. Molt bé. No sé si algú més vol dir alguna cosa. Sí, a part dels aliments que ha comentat, els dàtils que ha comentat Cristina, hi ha el que són els aliments que depenen de cada cultura. Per exemple, la marroquina, el més típic en una taula en el Ramadà, per exemple, seria la harira, que és com una sopa. I són, com he dit, aliments que depenen més de la cultura o del país que no de la religió, diguem-ne. I no sé si tenen algun significat que influeix a la Ramadà, però que són típics del país d'origen de cada persona. Molt bé.
No sé si teniu alguna cosa més. No hi ha més preguntes al xat, però no sé si algú més es vol animar a fer alguna pregunta. Però, bueno, si no fos així, bueno, ja estem, Mira, jo crec que donarem pas a aquesta última pregunta, però ja estem una mica fora de temps, ¿vale? Hi ha una persona que vol fer una pregunta. Digue'm. He visto una pregunta ara pel xat, bueno, que Sí. m'han fet al xat i em van preguntar, família Fàbrega i Cros, pregunta que... Bueno, sí, aquesta pregunta, no sé si te la feien a tu. Sí, a tu, sí. Que et deien que tens un català correctíssim. Què penses de la Covid-19? Si seria un senyal càstig d'Alà? Bueno, justament en aquest Ramadà, la darrera setmana de Ramadà, des de l'Associació de Joventut Multicultural Musulmana, hem organitzat com una xerrada per streaming, per Instagram, per parlar d'aquest tema, perquè a principis, des del començament d'aquesta pandèmia, ha hagut com un discurs bastant reaccionari que relacionava, diguem-ne, el Covid-19 amb un càstig de Déu, d'Allah, no només a la religió musulmana, també a altres religions. Sí, clar. I d'alguna manera hem aclarat això, que no podem parlar d'un càstig, tatxar una pandèmia, una malaltia d'un càstig diví, perquè seria una reacció, un discurs reaccionari i no seria el correcte. Exacte. Podría añadir una cosa, subrayo totalmente lo que dijo aquí el hermano Ahmed, está totalmente en la razón. Y yo he escuchado muchos vídeos, predicadores extraños que hablan de que esto es un castigo divino y de que el virus siempre es un soldado de Dios y ese tipo de cosas, ¿no? Pero, a ver, y son las mismas personas que luego hablan después de cosas que no tienen la más remota idea, con todos mis respetos. Y yo solamente les recordaría que bajo el califato de Omar ibn al-Khattab, en su momento apareció una peste, la peste de Emaus o en árabe Amwas, que arrasó de una forma tremenda, sobre todo en la parte del Levante, ¿no? Y ahí murieron personas que eran compañeros del profeta, o sea, vieron que eran musulmanes y creo que se calcula que murieron entre 30.000 y 50.000 personas, ¿no? Es decir, el gobierno era un gobierno musulmán, de acuerdo a su forma de entender, ¿no? El gobernante era el segundo califa, de acuerdo, dentro de los 4, ¿no? Están dentro. Los que murieron eran compañeros del profeta. Entonces, aplicaríamos esa lógica de que es un virus enviado como soldado de Dios a aniquilar a los compañeros del profeta y al gobierno de Omar al-Khattab. Esta es la pregunta que les planteo. Lean un poco de historia y déjense de sacar teorías de donde no tienen ningún fundamento. Molt bé. Pues, si us sembla, fem l'última pregunta que hi ha al xat. La Cíntia ens pregunta si hi ha en la celebració de Ramadà hi ha molta diferència entre els països. O sigui, que se celebra igual doncs, als països del nord de l'Àfrica que en un país asiàtic, que en l'Àsia de la part més sud, etc. Perquè perquè entenem que la cultura potser no és la mateixa, no? Jo entenc que ha de ser diferent. L'essència pel que fa als horaris, l'hora màxima en la que pots menjar, a quina hora pots trencar el dejuni, les oracions, tot això és igual a tot el món, perquè entenc que l'Alcorà és el mateix i ja està especificat, però més enllà de les diversitats culturals que pugui haver a cada país, doncs cadascú s'organitza de la seva manera, no? El nivell de menjar, o sigui, el Ramadà no és Harira, el Ramadà no és Marroc, que és el que tenim més a prop, no? Cadascú viu segons la seva cultura i el fet de compartir el menjar en família, jo crec que això és universal i cadascú des de les seves receptes i de les seves maneres de fer, no? Molt bé, no sé si algú més vol puntualitzar o vol afegir alguna cosa. No? Molt bé.
Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies a totes quatre i tots quatre per participar en aquesta xerrada, debat, d'acord? Ara ja ens hem d'acomiadar perquè estem una mica fora de temps. A tots els que heu participat, que us heu inscrit a l'activitat, també moltíssimes gràcies per participar. Explicar-vos de nou que és l'última sessió que fem dins del cicle de l'OAR des de casa, que ens ha encantat fer aquesta activitat per tota la ciutadania, per apropar-vos totes aquestes sèrie de celebracions que s'han vist afectades pel confinament, per aquests temps que corren. I res, us enviarem, sobretot, us enviarem a tots vosaltres un breu qüestionari, d'acord? I us demanem que ens el respongueu per tenir una mica de feedback de què us ha semblat l'activitat, etc. I així poder-la millorar si la tornem a repetir en un futur. Moltíssimes gràcies també a Espai Avinyó, perquè això ja, ho repeteixo, està coproduït, aquesta última sessió està coproduïda amb ells, d'acord? I des de l'OAR, doncs, moltíssimes gràcies, que sapigueu que tenim ja la nostra oficina oberta i que qualsevol cosa estarem encantats de poder-vos atendre, d'acord? Res més. Moltíssimes gràcies. Deixa'm a mi també, perdó que et talli, deixa'm a mi també dir adeu, despedir-me sobretot això del Hussein, l'Ahmed, la Cristina i la Wassima. Moltíssimes gràcies a tots quatre i recordar-vos també que podreu veure els vídeos tant dels directes com de la sessió d'avui, que estaran a través de la pàgina web de la UAR i al canal de YouTube de l'Espai Avinyó. Moltíssimes gràcies a tots quatre per la vostra participació. Gràcies. Adéu. I adéu a tothom.